Violeta i Sofia. Som 10 de collida. Avui o să expliquem sobre la nostra vida. Soc Sofia, tinc 13 anys, m'agrada molt cuinar i dibuixar. Soc de Rússia, visc a Blanes des de fa 2 anys. Bun dia, soc Violeta, tinc 13 anys, m'agrada llegir, dibuixar, cosir i jugar a voleibol. Soc d'Ucraïna, visc a Blanes, în Catalunya, jo visc des de fa 11 mesos. A l'aula de cuida estudiem sobre gramàtica, festes, català i moltes coses més. En l'aula de cuida hi ha moltes persones d'altres països, com Maroc, d'Ucraïna, Rússia, Romania, i també juguem Kahoot. Hola, em dic Tania, soc de Romania, tinc 12 anys, visc a Catalunya des de fa 6 mesos. Hola, em dic Adam, visc a Blanes, soc de Marroc i tinc 14 anys. Tengo aquí a Catalunya un año. Hola, em dic Adrián, visc a Blanes, soc del País Baix, tinc 13 anys i estic fent segon de l'ESO. Fa un any des que he arribat a Catalunya. A l'aula d'acollida he aprenent verbs, colors, parts de la casa i més coses. L'aula d'acollida estudia moltes paraules i Kahoot. Hola, em dic Clau, tinc 12 anys, soc de Brasil i Espanya i fa 2 anys i mig que estic aquí a Catalunya i soc de primer de l'ESO. Hola, em dic Thomas, tinc 13 anys, soc d'Argentina i faig primer de l'ESO. Fa 10 mesos que estic a Catalunya. Aquí a l'aula d'acollida he après català, els verbs i les hores. A l'aula d'acollida fem jocs, activitats de comprensió, lectura, Kahoots, dossiers i acollim els alumnes nous. Hola, soc Alfaris, tinc 13 anys, soc de Marroc, visc a Blanes, porto a Catalunya 8 mesos. Hola, jo em dic Ebrima, tinc 13 anys i soc de primer A i faig 3 anys a Catalunya. I soc de Gàmbia, que és un poble petit que està en Àfrica i el seu capital és el Banjul. A l'aula d'acollida aprendem dossiers i verbs. Hi ha horaris i a vegades fem Kahoot. Hola, em dic Daria, jo tinc 14 anys. Jo soc d'Ucrània i jo faig tercer A. Hola, em dic Melina, tinc 12 anys i estudio en primera d'ESO. Jo visc en Catalunya des de fa 11 mesos. Jo visc a Catalunya durant gairebé 5 mesos. Jo estudio en aula d'acollida molts temps i paraules. Jo estudio menjar, part del cos, roba, casa i institut. Jo també faig en aula d'acollida i estudiem català. Jo m'agrada estudiar mates, aula d'acollida i tecnologia. A mi agrada plàstica, anglès, mates i castellà.